Imagina't que vas passant pel carrer i de cop i volta t'agafa un mal de panxa horrorós i una necessitat urgent d'anar al lavabo. Bé, això ens pot passar a tots, però als malalts del Crohn i de la colitis ulcerosa els hi passa cada dia. Fins i tot hi ha gent que li fa por sortir de casa per no saber si trobarà lavabos disponibles. Bé, és una situació molt angoixant. Per això s'ha posat en marxa la campanya No puc esperar. No puc esperar. Des d'aquí, l'Associació de Malalties del Crohn i la colitis ulcerosa intenta arribar a acords amb establiments, amb gremis, amb comerços, perquè cedeixin l'ús dels seus lavabos a la gent portadora de les targetes de l'associació. És a dir, si tens un establiment, un bar, una oficina, si tens un lavabo que pot ser utilitzat, posa't aquesta enganxina a la porta, que es vegi bé, i d'aquesta manera, doncs, escolta'm, no els fem esperar.